Hola, què tal? Benvinguts al primer Taquilla Inversa del 2023. Avui començarem amb la música de Roger Rigol, més conegut com a Caldo. També us parlarem del cabaret Gest Viu, que es fa demà a la Bòbila. Us presentarem el nou llibre de l'hospitalenca Estrella Embrojo i a l'última part del programa tindrem un cara a cara entre Jaume Miranda i Walter Capdevila en el concurs que hem batejat amb el nom de TikTopop. Comencem! El barceloní Roger Rigol, més conegut com a Caldo, va començar a fer música el 2020, amb versions de temes de Bad Bunny, Rosalia i Bad Gyal. Després de 3 EPs autoeditats, ara presenta Fan Fiction, música pop amb un peu a l'electrònica i lletres d'amor i desamor. Al Taquilla comencem el 2023 amb Caldo. Doncs és un plaer que ens acompanyi al Taquilla Inversa, Roger Gràcies. Rigol, més conegut com a Caldo, què tal? Molt bé. Nosaltres estem contentes de començar amb tu l'any, perquè sí. És el primer programa d'aquest any, i amb aquest projecte teu, un projecte de pop colorista, no? Que explica'ns una miqueta, ho sentíem, 2020 va començar, explica'm una mica com va ser els inicis. Com va començar? Doncs vaig començar una mica abans de la quarantena, o sigui, no va ser tampoc, és bastant un projecte de Covid, però va començar una mica abans que vaig començar com a trastejar amb el GarageBand i amb gravar-me a mi mateix i tal, fent aquestes versions, i ara si veig a teva mare, tinc una de Bad Gyal que és embogit, i algunes que estan a YouTube, i llavors doncs, durant la quarantena, com alguns amics meus com m'ho comentaven i tal, i al final vaig decidir penjar si veig a teva mare a Spotify, i llavors, com que va anar millor del que m'esperava, una mica com... És que és una mica com una broma, aquesta cançó. Llavors va ser com molt accidental, però veure que la gent realment li agradava, doncs vaig continuar, vaig començar a escriure les meves. I aquí estem, intentant tornar-ho una mica més seriós cada dia. Clar, i aquest nom de Caldo que vas triar, per què? Pues no, tampoc hi ha molt significat darrere, només estava buscant una paraula que fos en català i que transmetés com la idea com d'una cosa que estava feta a casa, que fos com casolana, saps? Les alternatives eren parquet, celobert, rebost, i al final Caldo va ser com el que em va sonar més. Sí, mata. Clarament Caldo. Sí, sí, no? De les opcions, celobert, les opcions dit, sí. Sí. Clar, tu t'ho fas tot, Sí, més o menys. Més o menys, ets autosuficient, t'encarregues de l'edició, de la producció, de les portades també, exacte. Que en parlarem. Sí, sí, sí. És una cosa volguda, controlar-ho tot, o és una mica per necessitat, també vull dir que... Una mica de les dues coses, o sigui, ho faig perquè com vaig començar com una mica com per la, ui, perdó, amb la voluntat d'experimentar com amb la producció i amb escriure i tal, això òbviament ho volia fer jo perquè era tota la gràcia. Clar. I llavors amb el, o sigui, per necessitat ho feia tot jo, però llavors vaig conèixer l'Oliver Ober, que és amb el que em fa les mescles i els màsters de totes les cançons, i això sí que com per professionalitat, m'agrada que m'ho faci algú que sàpiga una mica més, saps? Les portades és que jo crec que també sóc il·lustrador i si tinc l'oportunitat de fer-me les portades jo mateix, pues, també és una oportunitat per mi com a artista visual de mostrar el meu art, saps, a través d'una cosa que també faig jo. Però t'agradaria en un futur, si el projecte allò va quallant i va sent més, t'agrada seguir tenint el control de tot això? O... Aviam, m'agrada tenir el control, però per exemple, si algun dia fes un vídeo o alguna cosa així, no en tinc ni idea. Llavors, les coses que jo no sé, no tinc intenció tampoc de fer veure que en sé o de fer coses malament. Però ara per ara les coses que puc fer jo, pues, les faig jo perquè també m'estalvio problemes, tot es fa més ràpid i més fàcil perquè al final si no costa molt. Va, comencem a escoltar una miqueta com sona Fan Fiction, ens quedem amb la primera cançó, la que obre l'EP, que es diu No pots sentir les campanes. Estic aquí esperant amb les flors a la mà, sona un piano i ja començo a caminar, porto esperant aquest moment, no m'ho crec, m'està mirant tota la gent que conec. O és que no pots sentir les campanes quan estem a prop, que quan et veig el meu cor para de cop, ja tinc el vestit, m'he comprat l'anell d'or, m'he comprat l'anell d'or. Cançó d'amor, aquest No pots sentir les campanes, no? Sí. Explica'ns una mica. Bueno, crec que aquesta cançó és com molt, com la majoria de les meves cançons, és com molt exagerada, molt pastelona, no és una cosa que s'hagi de prendre com d'exemple de la realitat o una cosa aspirar, sinó que és més com una diversió i com una paròdia de sentiments que podem tenir, no? No sé. Què et dona més, més material, cantar l'amor o el desamor? 100%, bueno, potser no si mires les meves cançons, però jo diria que més el desamor. M'agrada més parlar de coses una mica com tràgiques o tristes i llavors cantar-les sobre una música que sigui alegre, no? Com aquest contrast.
és el que més m'agrada a mi escoltant la música que escolto, no? Com músiques que siguin com molt emocionals però que siguin alegres. Llavors és el que intento... Escolta, que parlàvem de desamor, has sentit la cançó de Shakira o no? L'he sentit aquest matí, és el primer que he fet. Com tots, jo crec que tots estàvem una així. Una mica fort, no? Sí? Em sembla una mica... Bueno, jo què sé. O sigui, és com una mica massa, no? O sigui, penso que Shakira és una llegenda massa gran per estar fent aquestes coses, saps? No necessita per la seva vida personal per ser una icona que és, saps? Llavors penso, per què ho fas? Es necessitava desfogar, sí. Ho respectem. Bueno, desfogar i també facturar una mica, també. Això és veritat, perquè... també, això és segur. Va, tornem a tu, perquè a veure, dèiem, en el teu anterior EP, que era material de marit, era cant a l'amor adolescent, podem dir també des de l'amor, allò del principi, no? Quan estàs superenamorat, fins al desamor, no? Una mica. Llavors, no sé si aquí a Fanfiction també hi ha algun fil conductor o no. Aquesta pregunta fa pena perquè la resposta és no. I és com podré pensar més. Però no, la veritat és que no hi ha cap fil conductor. A veure, òbviament sí que hi ha un pensament de que les cançons siguin coherents i de que hi hagi una mica com de... Està pensat, tot el disc està pensat com més aviat per energia i per el que jo volia, com que sentís la gent de principi a final, que per una història que la veritat és que no hi ha les cançons que les he fet separades. I el títol he posat com una cosa que fos una mica com l'energia general de les cançons. Clar, Fanfiction, el títol per què l'has triat? Perquè al final Fanfiction per mi el que vol dir són com històries inventades, saps? Com no necessàriament inventat, però en base a una cosa real, exagerar un montón o tu inventar-te com el que voldries que passés, saps? O el que tu veus al teu cap. Com molta fantasia, és el que em vaig fer d'aquest tipus. Llavors, per això. Va, seguim escoltant més música, ens quedem ara amb Chanel. Que sóc com un pet al teu braç, porta'm al cel, porta'm al cel. Vull que m'ensenyis un món ideal, tinguem una cita com cal. Vull ser teu número, però ha de sortir de tu, ha de sortir de tu. La teva preferida, dius. Sí. Sí. És la preferida ara del disc. Sí. Ara sí, que ha anat canviant, això. Va canviant. Sí. Abans era No pots sentir les campanes, que ho he posat al principi. Ara m'agrada més Chanel, perquè l'altre dia la vaig cantar en directe i crec que va funcionar molt bé en directe, llavors m'agrada molt com l'energia de la cançó, com es torna. Parlem una miqueta a veure de la sonoritat, com has anat evolucionant en els diferents EPs, perquè hi ha sintetitzadors, ritmes electrònics, no? L'autotune també. Com ha anat canviant una mica això? Fa gràcia perquè jo crec que el que jo he volgut fer sempre ha sigut el mateix. El que passa és que al principi, com que no tenia ni idea del que estava fent, bueno, sabia molt poquet, pues sonava tot com molt més minimalista, en el sentit que les cançons eren un beat, un sintetitzador, potser dos sintetitzadors, i jo cantant per sobre i ja està, i quatre acords i pagant-te. I ara cada cop més, pues bueno, també vaig aprenent amb la pràctica, perquè no he pres mai producció musical, cap escola ni res, ho faig tot com prova i error, saps? Llavors, pues amb el temps que crec que he anat millorant, però com la meva intenció sempre ha sigut aquesta que deia com de... Fer aquesta barreja de l'emoció i com la música electrònica com intensa i divertida. I bueno, també amb algunes excepcions, també tinc algunes cançons com més de guitarra, com més lentes. Hi ha la d'Insomni, no? Hi ha alguna que és més... Sí. Perquè també tota la música que escolto no és només Dua Lipa i Taylor Swift, saps? Que també hi és com el meu icono, però en plan, no és l'únic que escolto. Llavors també m'agrada experimentar i com una mica... provar coses rares sense saber què passarà. Insomni és una mica el resultat d'això. Què ens trobaríem ara mateix a la teva llista de Spotify? Ens trobaríem molt Julieta. Sabeu qui és? Sí, va passar per aquí, sí. Sí? Pues últimament estic obsessionadíssima amb ella. Sí, és que crec que ho fa tan bé. Cada cançó és com un hit. I després, ara mateix, no sé què estic escoltant, però... Què estic escoltant? És Svetlana. No sé, crec que estic en un moment indicatalà, gent de la cena, en plan, soc un bohemio, Ariox, sí. Estic escoltant bastant aquests molt bé. Dies. Mira, Ariox també la vam tenir, sí. I també estic escoltant molt Midnights de la Taylor Swift, que al principi no m'agradava gaire, no em va convèncer al principi, però últimament no paro. Escoltem un últim trosset d'un altre dels temes, En marxa corrents. Ens estem apropant, però vull marxar corrents. Preferiria que no em donessis tot el que tens. Si ni tan sols jo puc confiar en el meu mirall. Quan el camí fa pujada, jo vaig avall. Si tot em fa por com la foscor i el dentista, quan hi ha un problema tingues que em perdes de vista. Ens estem apropant, però vull marxar corrents. Vull marxar corrents.
marxa corrents. Doncs aquest és un altre dels temes de l'EP. Escolta'm, que comentàvem, clar, no tenim videoclips, teus. No. Que hem fet aquí uns muntatges amb la portada. No, gràcies, molt ben resolt. No, clar, per ràdio va bé, es pot fer bé, però clar, per tele costa una miqueta més. Sí, és veritat, no havia pensat que en això també seria un inconvenient no tenir cap vídeo. Però bé. És que no, ja et dic, com que clar, de moment la música i les portades i tot és una cosa que em surt de mirar la meva creativitat pròpia, el vídeo és que no sé ni per on començar, llavors hauria de buscar gent, no sé què, i ara mateix no visc a Barcelona, però estava estudiant fora, llavors que tot es fa més difícil a la distància, saps? Clar. Algun dia, o sigui, jo tinc flaixos de vídeos, ara en el cap de pensar m'encantaria fer-ho, però... Clar, tu, tu ets dissenyador gràfic i il·lustrador, sí, no? De fet, si mirem el teu perfil d'Instagram, també és curiós perquè al final també és més d'això. Claro, sí, perquè al final si els visuals també de la música, ho faig jo amb il·lustració, doncs tot l'Instagram serà dibuixos, no? Perquè es diu art visual i música, i si les dues coses es veuen igual, doncs és el que hi ha. I tu també et fas dissenys de roba o alguna cosa, o no? Perquè t'hem vist algun cop amb... Sí, bueno, el MUTFM justament, que és el que he acabat per res, era un projecte com de barrejar il·lustració i... i roba, bueno, si un dissenyador de roba veiés allò per dins, vomitaria instantàniament, però m'interessa molt el món de la moda i la roba, però en sé molt poc, però bueno, potser, no sé, a poc a poc. Poc a poc. Exacte. De moment, estàs aquí aquests dies i te'n vas a Londres ja, no? Sí, ja torno cap allà. A veure què em depara el futur. A veure què. Doncs segur que et depara coses bones, perquè el teu projecte musical, la veritat és que sona molt bé. Gràcies. I des d'aquí estem encantats, eh? Moltíssimes gràcies Roger, i ens veiem en una altra ocasió. Sí. Gràcies. A vosaltres. Nosaltres ara el que fem és fer un cop d'ull a les propostes musicals que tenim aquest cap de setmana a la ciutat i tornem. Seguim, i ara és moment de parlar-vos de la segona part d'un llibre que us vam presentar fa cosa d'un any. Es tracta de Cádiz, potser el recordareu. I la segona part és aquesta, Cádiz, el suave leteo de las mariposas. I la seva autora és l'hospitalenca Estrella Embrojo. Què tal, com estamos? Hola, Laura, pues encantada de estar aquí en tu programa otra vez. Claro, nosotros estábamos esperando allò amb candeletes, que se dice la segunda parte, porque cuando viniste ya nos dijiste que estabas ya con el tema avanzado. Sí. A ver, la primera parte, recordemos, la escribiste durante la pandemia, que fue, nos decías que era por causalidad un poco. Sí. Esta segunda parte, ¿petición popular un poco o cómo ha ido esto? Bueno, un poco petición popular y un poco porque, bueno, la historia seguía rondando en mi cabeza y, bueno, y cuando algo ronda en la cabeza, pues hay que plasmarlo. La verdad es que yo, si la primera parte no hubiera tenido una buena acogida, pues ya no lo hubiera hecho la segunda, ¿no? Pero gustó la primera parte y bueno. No sé si justamente por eso, no diría la presión, pero por el hecho de saber que hay gente que está esperando a la segunda parte, no sé si esto te ha ayudado o no a la hora de ponerte a escribir. Bueno, no me ha ayudado mucho, No me ha ayudado mucho porque, claro, cuando la primera parte todo el mundo te dice que qué bien, que qué bonita, pues tú dices, uy, la expectativa es muy alta, a ver qué va a pasar, ¿no? Además, como te lo has leído, como sé que te lo has leído, sabes que empieza totalmente diferente a cómo acaba la primera parte. Sí. Entonces, bueno, pues decía, a ver si la gente lo va a pillar o no lo va a pillar, o...
Entonces, aparte hay temas ahí un poquito conflictivos. Vale, a ver, el libro es un libro que sigue con la historia de María, que es una agente del CNI, que es un poco aquello brujita, que tiene intuiciones, que está en Cádiz, destinada, y en la primera parte, bueno, conoce al comisario Velasco, hay una historia de amor, ¿no? Uh-huh. Claro, en este caso... No quiero, eso que decías, no sé cómo hacer la síntesis, porque no quiero chafar ni meter la pata. ¿Cómo podemos...? Pues es complicado, porque piensa que hay muchas personas. El otro día, por ejemplo, a la editorial le dije, mándame más libros de la primera parte, porque vale. Hay gente que ha cogido la segunda y dice, no quiero leer la primera. Entonces, claro, la historia continúa la historia de amor entre el comisario Velasco y María, pero un año y pico después. Y la vida, pues tú sabes que a veces hay cosas buenas y otras veces la cosa se trunca totalmente. Y hay un giro total a cómo acaba la primera parte. Dale, hasta aquí podemos leer. Sí, porque sí, no, ya hacemos un spoiler clarísimo. Claro, al margen de la historia de amor y desamor, como hacías en la primera parte también, hay una trama de investigación. Uh-huh. Y en este caso has elegido un tema que todos conocemos, que hemos visto en reportajes, en documentales, que es el caso de los niños robados por el franquismo. Cuéntame un poco, a ver, por qué has elegido este tema. Bueno, es un tema que yo conozco un poco porque yo busco a mi hermana. Y entonces pues he hablado con madres que también buscan a sus hijos. Entonces cuando tuve que hacer la trama de algún tipo de caso de misterio, me vino a la cabeza este y dije, ¿por qué no? Y entonces, pues bueno, es un caso que no se puede solucionar porque hay muchas cosas ahí ocultas y mucha trama detrás. Pero bueno, el título viene un poquito de ahí, del suave aleteo de las mariposas. Que si en algún momento, en algún punto del mundo, una mariposa empieza a aletear, en otra parte del mundo puede ocurrir un tsunami. Y entonces es ese deseo de que empiecen a aletear todas las mariposas y que esos niños, esas madres, consigan saber dónde están. Claro, hay un componente entonces personal, ¿no? Sí. Pero al margen de este componente personal, de tu experiencia, ¿cómo has hecho? No sé si has hecho un trabajo de documentación o para hacer todo el tema de la trama de investigación. Hablar con madres y que me contaran. Es que además lo que contaban todas las madres era más o menos lo mismo, a todas les decían más o menos lo mismo. Tu hijo ha muerto, mejor no ver lo que está deformado y ya está. Y esos niños desaparecían como si fueran humo, como si nunca hubiera habido un parto, como no hay documentación. Entonces todas las madres con las que he hablado me decían lo mismo. Entonces bueno, es simplemente eso, plasmarlo. Yo tenía mucho miedo a saber plasmar lo que las madres verdaderamente sentían, en el caso de que hay madres también en el libro, lo que sentían cuando perdían a sus hijos, cuando les decían que no estaban. Y una de las mayores satisfacciones que me llevé fue que yo, la presentación fue un viernes, a la presentación vino una madre, y bueno, vinieron dos madres y un hermano que buscaban a sus hijos y a su hermano. Y una de las madres me manda un WhatsApp del domingo llorando y me dice que qué bien lo había plasmado, que se había sentido totalmente identificada. Mira, para mí aquello fue un premio. Ya fue la recompensa. Fue la recompensa total, ¿no? Porque era el miedo que yo tenía a no poder plasmar lo que esas madres sentían cuando les decían que sus hijos habían muerto. Uh-huh. Todo sucede en Cádiz otra vez, ¿no? Bueno, hay alguna cosa que pasa en Barcelona o sí, una cosita, sí, en Madrid también, ¿no? Sí, pero sí, básicamente nos básicamente volvemos a encontrar en Cádiz. Que, ¿ha sido ya o no? ¿Habías sido? No, he ido a Cádiz. Iba a decir, estoy creo que esperando no que alguien me invite. Vale, no vaya, a Cádiz. Tenemos que hacer una colecta. Algo tenéis que hacer. El libro sí que ha llegado a Cádiz. ¿Eh? Vale. Me lo han mandado incluso te diré más, ha habido gente que ha leído el libro y han ido a Cádiz de vacaciones. Vale, y luego encima me mandan ahí, mira que estoy en Cádiz, y yo, ¡qué bien! No he estado en Cádiz, me muero de ganas de ir a Cádiz. Bueno, a ver si la próxima vez que nos vemos hemos conseguido que vayas a Cádiz. La protagonista María sigue tirando de sus intuiciones, ¿no? Sí, como veíamos en la primera parte. Sí, pero en esta parte, no sé si has notado de que es poco menos intuitiva por circunstancias y que es un poco más fría. Sí. Por circunstancias bueno, que hay ahí. Cuando la gente lo lea ya lo verá. Sí. Entonces, claro, como que hay momentos en que duda incluso de su propia intuición. Uh-huh. ¿Habrá tercera parte o no?
Yo pensaba que no, pero es que las personas que han leído la segunda me dicen que es que hay cosas que quedan ahí inconcretas, porque no solamente es la historia de María y Carlos, está la historia también de la hija de María, la historia de Maruja. Sí, Maruja, correcto. Que bueno, Maruja es... Es personaje entrañable, podemos decir. Sí, sí. Entonces hay muchas cosas. Ahora sí, ahora estoy escribiendo otra, estoy ya por la mitad de otra, que no tiene nada que ver con Cádiz. Ajá. ¿Y me puedes decir por eso un poco...? Esa ocurre en Hospitalet. Vale. Y es historia de mujeres. De mujeres. Uh-huh. Claro, es que yo conozco más la historia de mujeres que de hombres, ¿no? Y ocurre en Hospitalet. Y hasta aquí puedo leer, ¿no? Es así que puedo leer hasta aquí. Vale. Cuando ya la tenga terminada y si la editorial me la acepta, pues nos vemos te lo contaré. Otra vez. Vale, en todo caso, Cádiz, hiciste ya la presentación en el Barradas sí. el año pasado, finales del año pasado, sí. y tendremos otra oportunidad para verte presentándolo, ya será el 22 de abril en La sí, Bóvila, ¿no? Sí, sí, para San Jordi. Para San Jordi. Claro, yo siempre me gusta presentarlo en La Bóvila porque yo me he criado al lado, mi casa familiar está al lado, en Severo Ochoa, uh-huh. y entonces, claro, pues me gusta porque ahí van vecinos y, bueno, es muy entrañable. Pues esta es la oportunidad que tiene la gente para verte presentar el libro y, bueno, saber una miqueta més, no?, de, del que hi ha al darrere de tot plegat. Un plaer, un placer, Estrella, com sempre. Muchas gracias, yo encantada. Yo encantada de venir aquí. Y también, decíamos, en San Jordi también, el día 23 me imagino que estarás por sí, la Rambla sí, también, o sea que sí. la gente que quiera puede... Sí, me pueden seguir por redes sociales con mi nombre y allí pues voy poniendo todos los sitios que voy yendo, porque aparte voy yendo... Es claro, la editorial es pequeña y la promoción me la hago casi claro. toda yo y tengo que ir de, uh-huh. con el librito para arriba y para abajo. Bueno, pues oye, un placer lo que decíamos y nos vemos. Muchísimas gracias. A San Jordi, seguramente nos veremos. Muchas gracias, que vaya Laura. Muy bien. Nosaltres ara seguim i ho fem parlant de la nova programació del Teatre Joventut i l'Auditori Barradas, que comença tot just aquest dissabte. Tens el que us espera. El Teatre Joventut enceta la programació aquest dissabte amb Immunitat, una producció de la Villarroel i el Grec 2022, on sis personatges han de decidir per unanimitat sobre diverses qüestions. Aquest muntatge de Jordi Casanovas dona el tret de sortida a una programació per a tots els gustos. Una programació eclèctica on hi càpiga una mica de tot, des del teatre més convencional, la comèdia, el drama, la música, la dansa... I una mica la intenció és que atraure públic i que cadascú pugui triar, diguem-ne, dins de l'oferta que hi ha, doncs, allò que més li va. Així doncs, passaran per l'escenari del Joventut propostes com l'exitosa Delicades, que TD Teatre recupera amb motiu del seu 30è aniversari, la sàtira crítica de la companyia El Juglars, que hi estrenarà en català l'espectacle que surti Aristòfanes, o un homenatge a Miguel de Molina amb Mojos Verdes. Un any més, també arriba als escenaris de la ciutat el Festival Barnasants. L'Auditori Barradas acollirà els concerts de Clara Andrés, Rupert Ordorica o el cantautor venecià Gualtiero Bertelli, una programació que també s'extén al Teatre Joventut. Al Teatre Joventut hi ha sis concerts del Barnasants. Com comentava, aquest primer, que serà l'inauguració, amb aquest títol d'Orquestres per la Llibertat, hi ha un concert amb Borja Penalba i Mireia Vives, que serà un recorregut per tota la discogràfica del País Valencià dels darrers 50 anys. Hi haurà un concert especial també dedicat a la figura de Víctor Jara. I el mes de març, l'Auditori Barradas inicia el cicle Dona Veu, dedicat a cantautores reivindicatives del feminisme com la Mare Maria Ruiz i la Otra. Pel que fa a la dansa, arriba una nova edició de la quinzena de dansa metropolitana amb dos espectacles al Teatre Joventut de la companyia Marina Otero i Cucai Dansa. I coincidint amb l'inici de temporada, les taquilles del Teatre Joventut estaran obertes fins divendres de 6 a 8 del vespre. L'equilibri entre l'ordre i el desordre que regeix des del cosmos fins a relacions humanes és la constant en l'obra de Ferran García Sevilla. Una invitació a reflexionar sobre qüestions com els misteris de l'univers o els mecanismes de poder i de violència de la societat. En aquesta exposició retrospectiva es poden veure per primera vegada juntes obres de les diferents etapes pictòriques de l'autor. Prop de 50 anys de trajectòria en què Ferran García Sevilla s'ha reinventat constantment, passant per l'art conceptual, el neoexpressionisme o la pintura de denúncia. Jo sóc una persona bastant canviant, no sóc un artista en aquest sentit modern, d'aquells que tenien un llenguatge únic, una forma de fer única i repetien les mateixes idees sempre, al contrari. Jo sóc, per mi, el meu cervell és com un terratrèmol i me vaig traint cada dia que puc.
perquè és que si no m'avorreixo. Hi ha un vano enorme de possibilitats i camins. Camins que l'han portat a innovar amb diferents tècniques artístiques. Aquí podem veure el treball que fa amb retalls de diari, materials recollits, no?, de la premsa. Podem veure treballs fotogràfics. Després tenim pintura. Pintura tècnicament molt acurada, però molt violenta, molt agressiva, molt a prop de l'expressionisme, fins i tot del grafiti contemporani. Moltes vegades ell, la pintura, la treballa amb el pinzell, però també amb els dits, o amb tapes de paella. O com aquestes obres fetes amb rajoles domèstiques, uns mosaics inspirats en l'art abstracte i oriental que precisament va fer en aquest mateix espai de la Tecla Sala abans que fos una sala d'exposicions. Un conjunt d'obres que formen part de la donació que l'artista ha fet al Museu Nacional d'Art de Catalunya. He tingut moltes ofertes per que me les compressin altres grans museus i he dit sempre que no. És una posició política meva. Això és Catalunya i ha de quedar per al poble català. És per això que és la donació al MNAC. Una part es presenten al Museu de Montjuïc i una altra part es presenten aquí, en aquesta exposició. Un dels motius per venir aquí era, primer, perquè el Centre d'Art Tecla Sala és un dels centres claus i una de les millors instal·lacions de Catalunya per mostrar l'art contemporani viu, però també perquè hi havia un vincle personal. Al Centre d'Art Tecla Sala les obres es podran visitar fins al 28 de maig. One, two, three, listen. Comencem la segona part del programa parlant d'un clàssic ja a la nostra ciutat. Ens referim al cicle GESVIU, un festival de teatre inclusiu per la comunitat sorda, però també pel públic en general, que aquest divendres celebra el seu segon cabaret i ho fa, com sempre, al Centre Cultural La Bòbila. Un total de 5 companyies participen en aquest cabaret que estarà presentat per la clown Momo, la Montserrat Gil, que la tenim a l'altra banda de la pantalla. Bona tarda, com estem? Hola, bona tarda, molt bé. Com estàs? Que vosaltres? Crec que has tingut algun petit accident, no? M'han dit, o no? Sí, he tingut un petit accident i és que m'he trencat el dit petit del peu esquerre. Bueno, a veure, esperem, per demà estarà recuperada, no? Suposo. Eh? Perdona? Per demà estarà recuperada, no? Súper recuperada. Sí, tinc la sort que tinc un Juanete, llavors m'apujo el peu en el Juanete i listo, s'acabó. Està molt bé. Va, Momo, explica'ns una mica, a veure, aquest cabaret que veurem demà a la Bòbila, què és el que veurem, què és el que hem d'esperar? És un cabaret de clown gestual i també estem incluint llengua de signes en el cabaret. Llavors, també hi ha números de llengua de signes visual, amb visual vernicular, dansa en llengua de signes, i després tenim clowns també gestuals. Mm-hmm. Clar, i així podem incloure... Digue'm. Digues, no, perdona, que t'he tallat. Bueno, la idea és incloure a la comunitat sorda també a dintre del cabaret, no?, que ells també estiguin representats a dins. Mm-hmm. Repassem una mica els espectacles que trobarem. Explica'ns una miqueta perquè ens trobem un espectacle que és el d'Iria Llena i Anatomia d'una banyera. Explica'ns, a veure. Molt bé, doncs la Iria farà dansa i llengua de signes en aquest número que té. I, bueno, és, la idea és com sentim nosaltres a dintre de l'aigua. No? I com són els sons. I ella ho transmet amb la dansa i amb la llengua de signes. Mm-hmm. Ara estàvem veient imatges d'aquest muntatge que podrem veure demà, com dèiem, a partir de les 8 del vespre a la Bòbila. Hi ha més companyies que hi participen. Hi trobem a l'Aiden Sánchez i la Teia Martínez amb Cupido. Explica'ns a veure aquest espectacle. Cupido també és un número on inclou la llengua de signes i és un estil que es diu visual vernicular. I hi haurà un violoncello, música, i l'altre noi que fa ho interpreta amb llengua de signes. És una forma, potser, no, d'art, que tu comentaves, que no estem acostumats a veure, no? No. I, a més, aquests números, encara que siguin en llengua de signes, són supercomprensibles per al públic oient. O sigui, tot el que posem en els espectacles és perquè siguin... que puguin entendre tant els oients com els sords, no? I que puguin gaudir tots dos. Hi ha més espectacles programats. Un altre és Hilarico amb muntatge Quin rotllo. Sí. Bueno, doncs l'Hilarico és un clown gestual
i bueno, tindrà molts conflictes amb el que els està passant i bueno, pues el veurem que, bueno, que tot és un rotllo per ell, però per nosaltres serà molt divertit. I després tenim dos clàssics, dic clàssics perquè ja han passat pel Gest Viu. Un d'ells és el Carlo Mo, que estrena muntatge, que es diu Oi, no? Sí, aquest muntatge també és clar, un gestual, és un pallasso internacional i això estrenarà aquest número. Que bueno, pues, també és clown gestual, ens riurem molt amb ell i amb el que li passa en el dia d'avui. I acabarem amb la Pinqueta, que també l'hem vist en alguna ocasió, i la bàscula. La bàscula. Té problemes amb la bàscula, si menja o no menja, i també a veure què pot passar, no?, amb aquesta bàscula. I escolta, Momo, explica'ns una miqueta tu què és el que faràs exactament. Aniràs relacionant tots els diferents espectacles? Jo presento el cabaret i el presentaré tant en llengua de signes com oral. És una mica complicat, però bueno, com que sóc una persona coda, que sóc filla de pares sords, doncs tinc aquesta facilitat de poder parlar i signar una miqueta alhora, no? I bueno, serà un nou experiment i a veure què tal. Funciona. I jo faré d'enllaç amb tots els números que hi ha. A partir d'ara, a més, és a dir, fareu un cabaret cada 3 mesos, no?, si no m'equivoco. Un cabaret trimestral és una mica el que teniu preparat, no? Sí. I nosaltres fem una crida, doncs, a gent artista, també a gent sorda, ens agradaria també que participessin. I artistes oients que facin coses visuals i de clown, perquè volem això, doncs, seguir continuant fent aquest cabaret cada 3 mesos i potenciar, doncs, a les companyies noves emergents que puguin venir i vulguin provar els seus números. Molt bé, doncs escolta, demà a les 8 del vespre, Cabaret Gest Viu al Centre Cultural La Bòbila, amb entrades que es poden comprar allà mateix, o si no, doncs hi ha una direcció que ara nosaltres, doncs, sobreimpressionarem i la gent, doncs, que estigui interessada, doncs, pot entrar i adquirir la seva entrada. Moltíssimes. Sí, amb aquesta entrada, si l'adquireixen ara per internet, tindran un descompte, així que veus? Us animo que reserveu ara ja. Molt bé, doncs, Momo, un plaer parlar amb tu, veure si la propera vegada ja estàs totalment recuperada i et podem tornar a tenir aquí amb nosaltres. Gràcies, Laura. Que vagi molt bé, moltíssimes gràcies. I ara nosaltres el que fem és fer un repàs a les estrenes de cinema que tenim aquesta setmana i de seguida tornem. Yani, chizem khum yoldoshko. Comencem el repàs a les estrenes de cinema d'aquesta setmana amb Holy Spider, un thriller que retrata la psicopatia religiosa i la misogínia iraniana. La pel·lícula explica com una periodista de Teheran investiga el cas d'un assassí confés que matava prostitutes per considerar-les corruptes moralment. Quan el van atrapar va rebre el suport de la població iraniana i la premsa, un film basat en fets que van passar fa 2 dècades. Allunyada dels biopics d'època, ens arriba Emily, un film que narra la vida de l'escriptora Emily Bronte des d'una perspectiva moderna i intuïtiva. La jove autora de Cims borrascosos va ser una rebel i inadaptada al seu temps. El film explora les relacions que la van inspirar fins al dia de la seva mort, als 30 anys. La gente te llama la extraña. Todos tenemos algo de extraños. Me llamo Brian. Esta es mi infame despensa de los inventos. Aquesta setmana també arriba a la gran pantalla la comèdia Brian i Charles. Brian és un solitari inventor que decideix construir un robot amb una vella rentadora i un cap de maniquí. Una imponent màquina de més de 2 metres amb qui establirà una especial relació d'amistat. Si quiera saber la hora, podrá mirar arriba y ahí estaré yo. ¡Atrás! ¡Está en llamas! No siempre funciona. Lo que construía no era a gusto de todos. Yo estoy impresionada. Gracias. ¿Por qué te da miedo salir solo? No lo sé. Supongo que porque no puedo. I acabem amb La Piedad, la segona pel·lícula d'Eduardo Casanova. Un film de terror poc convencional que parla de la toxicitat de l'ésser humà a través de la relació entre una mare i el seu fill.
Totes les sèries d'èxit tenen el seu crossover. Nosaltres hem fet el mateix amb Popurrí Pop de Jaume Miranda i Lola del Walter de Walter Capdevila i hem creat el concurs TikTok Pop. Now work it. Doncs què tal, nois? Jaume, Walter, com estem? Bon any, benvinguts. Ai, sí, bon any, clar. Bon any, Walter. Bon any a totes. Escolta, tu, quina emoció. Hem pogut començar l'any posant-vos una mica a prova per saber què en sabeu cadascú de vosaltres de la matèria de l'altre. Tu, Jaume, ets un expert en cultura pop, ho veiem aquí cada mes. A més a més, has començat ja a fer els teus pinitos a TikTok, també. Sí, però estic molt torpe a TikTok. O sigui, m'acab d'obrir TikTok, sí, però sóc molt, molt, molt dolent. O sigui, a més, no entenc res de com funciona. El Walter et podrà donar després que et doni alguns consells, perquè ell és un crac del TikTok i està al dia de tot, no? Avui descobrirem lo torpe o no torpe que ets amb el TikTok. Mare meva! Us hem preparat unes preguntes, cadascun, que anirem fent de forma allò, anirem alternant. Jo us llançaré la pregunta amb les opcions, teniu 3 opcions, i després teniu 10 segons per respondre. Sí? 10 segonets, vale. 10 segundets. I al final hi haurà un premi, que ja desvetllarem després. Uau. D'acord? Heavy, eh? Total. Estàs a punt, eh? Va, doncs, comencem amb el concurs TikTok Pop. Esteu preparats, sí? Sí. Vinga, va. Començarem pel Walter. La pregunta va per tu, Walter. Qui té un paper en frase al film Les 12 Roses, un film del 2007? A. Letícia Sabater. Sí. B. Maciel. C. Maria Teresa Campos. Temps. Vale, jo crec que si ha de ser un paper curtet, la Maciel no, tiraria per Letícia. Maria Teresa Campos. Maria Teresa Campos és l'opció, just al temps, just allà, rozando el larguero. Anem a desvetllar si realment és o no és Maria Teresa Campos. No! Ho sabia, és que ho sabia, és que ho sabia. Clar. I és que, no, a mi els últims segons em veló. Però clar, Letícia, clar, com va ser Maria Teresa Campos? Letícia Sabater, no, Jaume? Sabia perquè, no a veure, explica'ns això. Letícia Sabater era amiga del director de Les 13 Roses, que són 13, no 12, però clar, el número 13 probablement era Letícia Sabater. I feia de funcionari de presó. Inclús tenia frase. Ostres. O sigui, tenia... Va, doncs primer punt no, el Walter de moment no ha puntuat. Bueno. Anirem per la següent pregunta, en aquest cas va cap al Jaume. Vinga, i la pregunta és, quin és el TikToker amb més seguidors a TikTok? Opció A, Khaby Lame. B, Charlie D'Amelio. C, Bella Porch. Vale. Temps. No havia escoltat aquests noms, però ja són futbolistes, perquè no sé qui són. Bella Porch, no sé, per dir alguna cosa. Bella Porch, marquem Bella Porch. Sí. És la teva resposta, eh? Sí. Sí. Vale. Anem a comprovar si realment és Bella Porch o no. No! Però qui és aquesta persona? Jaume. Qui és Khaby Lame? Com a veure, no tenim la foto, eh? Crec que tenim la foto preparada. Segur que l'hauràs vist. A veure. Ah, sí, me sona una mica, però no sé. Khaby Lame, sí, que sempre fa com cara de pomes agres. És ell, Khaby Lame, que acumula 154 milions de seguidors, que des de feia poc era Charlie D'Amelio, la coneguda bailarina del TikTok, vale. I és del Senegal, que viu a Itàlia, i és popular, doncs ja saps que es burla de com fer els, bueno, els riures, de com fer una tàctica, vale, de més fàcil que complicada. O sigui, ja comença malament a TikTok, perquè no sé qui és el nostre líder de masses. Veus? O sigui, fatal. És el primer que s'ha de fer. Crees TikTok i vale, t'has d'agafar els grans referents. Bueno, m'atranquil·litza que tu també has fallat. Va, exacte, això us anava a dir. Anem 0-0. De moment anem 0-0, per tant, com si tornéssim a començar. Va, pregunta pel Walter. Qui va inaugurar un balneari Marina d'Or l'any 2003? A. Chenoa y Eva Longoria. B. Dinio y Nelly Furtado. C. Carmen Sevilla i Naomi Campbell. Temps. Em consta que Eva Longoria té contacte amb Espanya, aleshores... Jo crec que la primera és bastant Dinio, no. Carmen Sevilla podria, així que Chenoa y Eva Longoria... Chenoa y Eva Longoria és la teva resposta. Bueno, si estàs fora de temps, ja és la teva resposta. Sí, és... Anem a desvetllar. Jo crec que sí. A veure... No! Ah! És que, veus com abans? Què està passant? Aquesta era molt difícil. Mira la foto. Sí, van inclús arribar a tallar juntes la cinta d'inauguració del balneari. Sí, aquest crossover. Aquest crossover és quasi millor que el teu i el meu. Però és molt fort, la Naomi Campbell, eh? Sí, mira-la.
No hi ha tela. Caram. Molt bé. No n'hi ha pela. Va, pregunta pel Jaume. Vinga, va, vaig a fer ridícul una altra vegada. Quin d'aquests és un pas de TikTok? A, l'avioneta. B, l'helicòpter. C, el shuffle. Temps. A veure, shuffle segur que sí, perquè sona com molt internacional. Llavors, avioneta i helicòpter... no sé, m'inspira... no sé què... Ah, sí, clar. Ben, clar. Va, diré shuffle, que... shuffle. Bueno, va, t'ho comprem, sí. Va, shuffle. No sé, m'ho estic inventant. Veiem si és. No és. No, i Shuffle deu ser un enxufe, no? Shuffle no res, és pastisseria, alguna Magdalena segur que serà. I què és l'helicòpter? No, de fet, el Shuffle crec que era un estirament de gimnàsia, però no és un pas del TikTok. L'helicòpter, no mai has vist. L'helicòpter és de ficar les mans així, vale? Fem així cap amunt i... així. L'helicòpter, bueno, el que vindria a ser el remolino de lo que porta dalt. Vale, i això he de fer per guanyar seguidors. Sí, vale. Sobretot okay. L'helicòpter t'ajuda a créixer i a volar. Vale. Okay. T'has prenent nota, vale. No, Jaume? Molt sí, estic prenent nota vale. I sí. Va, seguim. Pregunta pel Walter, a veure si algú puntua, vinga, eh? Va. Sí, per favor. Qui estava obsessionat o obsessionada en menjar truita de patata del Mercadona? Opció A, George Clooney. Opció B, Amy Winehouse. Opció C, Lola Flores. Temps. Home, per ser cultura pop, que em fiques al George, la Lola Flores, jo crec que aquesta l'has ficat... No. El George. No George? Pega res, però no sé per què dic George. Vale. Desvetllem? Amy Winehouse! Ara, un moment. No diria mai... Què està passant? Que ningú està puntuant. Però quan, en aquella època ja havia truita al Mercadona. Ella feia feina a un bar on l'amo del bar, el propietari del bar, duia truita d'Espanya, perquè tenia una segona residència a Espanya, i ella estava obsessionada amb la truita de patata d'Hacendado, concretament. I sempre se la menjava en acabar el concert. Que fort. Que George Clooney és més d'Nespresso, George Clooney. Clar, ah. Efectivament. I Lola Flores de Chesterfield. Ah, o sigui, mira. Que... Molt bé, doncs seguim en ratxa, vinga. Bueno, ho fem fatal, eh? Seguim en ratxa. Va, pregunta pel Jaume. Ah, aquesta crec que la sé, eh? Quin hashtag s'utilitza en la comunitat catalana TikTok? A, TikTokat. B, estictocat. C, Catalunya. Vale, és de Catalunya, me faria molta gràcia que fos aquest, però és o TikTokat o estictocat, i crec que és estictocat. Estictocat, marquem i resolem. Bravo, estic tocat, sí. Sí? Sí, ah! Molt bé. He guanyat gràcies a seguir-te a TikTok. Ah, que m'has mirat de... Sí. Ostres, doncs pues mira, molt bé. No, això és que tens l'ullet i això està vale, molt mira. Bé. I és un hashtag que vam fer servir durant el confinament, els que fèiem contingut en català, perquè érem tan, tan petiteta, que aquest hashtag ha ajudat a recopilar tots els vídeos que facin qualsevol usuari en català. Fiquen amb aquest hashtag doncs, perquè tingui la seva viralitat. Així perquè ho sàpiguis. Si em fas en català, estic tocat. Vale. Molt bé, doncs obrirem el marcador ja. El Jaume té un punt, el Walter no en té cap. Anem a veure si ara pot puntuar. Vinga, va. Nova pregunta. Qui apareix a una portada d'àlbum de Manà degut a un suposat afer amb el cantant? Opció A, Marta Sánchez. B, la reina Letizia. C, Pamela Anderson. Em fliparia la reina Letizia, temps. Però jo crec que no, la Pamela Anderson... Pamela Anderson, jo crec que... Si no, no sabria fer aquesta pregunta. Pamela Anderson, perquè si no, no tria lògica. Pamela Anderson, marquem no. I resolem. La reina Letizia. Però com pots... El Manà, a veure, no ho podem crec. Veure, no? Crec que tenim preparada sí, la imatge. Hi ha una porció de s'imatge, de més surt amb els pits a l'aire, com poden veure, la reina Letizia va tenir un suposat afer amb el cantant de Manà i apareix a la portada de Sueños Líquidos, que s'ha dit del 97, allà per darrere. Però és ella real o és un muntatge? No, no, és ella. Ah. Ella era molt amiga, era suposadament només amiga, però bueno... Què dius? I és ella, mira, si te fixes... Bueno, sense roba, no? Sí, sí. Això ho sap el Felipe. Bueno, li podrem dir a través de TikTok, perquè crec que no està informat. Va, vinga, seguim. Seguim amb una nova pregunta. Tornem al Jaume. Pregunta, quin és el vídeo més vist de TikTok? Opció A, Rosalia menjant xiclet. B, un pastisser fent girafa de xocolata. O C, un esquirol menjant nous. Temps. A veure, la de Rosalia és com molt òbvia, jo crec que no. Serà una cosa super random i diré esquirol menjant nous. Esquirol menjant nous, resolem... No. Però quin vídeo és aquest? Ara el veiem, el tenim preparat. A veure, mira. Mira'l. Sí, aquest... Bueno, doncs, aquest vídeo... El...
acumula 309 milions de reproduccions amb un total de 23 milions de likes i és un Francesc Cuiner que es dedica a fer vídeos d'aquest tipus i això, bueno, es veu que és com relaxa molt, no?, veient aquests vídeos. I el de la Rosalía, per cert, és el tercer més viral mundialment, menjant un xiclet. I el de l'Esquirol en segon lloc. Uau. Sí, que has estat allà ahir. Bueno, bueno. M'encanta aquest top 3 tan absolutament esperpèntic. Sí, sí. No, sí. Però, clar, al final, qui ho diria, no? Una girafa de xocolata. Lo guau, però és que és molt guai el que està fent. Mm. Ves. Clar, és que barreja aquí la natura, la xocolata, l'art, Tot fusiona bé. Sí. Molt bé, a veure, fem un recompte. De marcadors estem Jaume un punt, Walter 0 punts. Va, Walter, vinga, va, sisplau. Va, sisplau, va, va. Empatem. Pop. Qui va cuinar una paella a Steven Spielberg a Los Angeles? Opció A, Penélope Cruz. B, Rosalía. C, Ana Obregón. Temps. Home, la Penélope Cruz, aquesta jo crec que em sona molt, perquè ells dos han treballat, sí, l'Ana Obregón, no, la Rosalía. Steven Spielberg. Penélope, he dit Penélope, eh? Penélope, marquem sí. I resolem. Clar, perquè és més de Woody Allen. Ana Obregón. Ostres, Ana Obregón? És que és però qui ho diria? Ana Obregón a l'Steven Spielberg una mira, paella. Hi ha inclús mira, una imatge que ho demostra, aquí. Com poden veure, que va fer una truita, ai, una paella, que a més en Spielberg va odiar absolutament perquè Ana Obregón no sap cuinar, però tot i així se la va menjar per educació. Que fort. Perquè Ana Obregón va tenir els seus pinitos a Estats sí. Units, va inclús sortir a l'Equipo A. A l'Equipo A, ara, sí? Sí, sí, meravella. Ah. Maravilla pura. Sí, algo sabia que era internacional aquesta noia, però vaya tela, no ho hagués doncs, dit mai. A veure, tenim temps per una pregunta més. I és pel Jaume. O sigui que... Walter... Ah, jo ja tinc... Qui guanyarà? Estàs fora, a veure qui guanya. O sigui, vinga, o si no, fer-li a ell i que com tu trobis. Tu decideixes. Va per tu, perquè hem d'anar fent allò vinga, de forma sí. alternada. La pregunta és, segueix la cançó Mami, que te quiere. Opció A, te va comer mi chuletón. B, sacar la piedra al salchichón. C, aquí llegó tu tiburón. Aquí llegó tu tiburón. Això és en Bad Bunny, no? A veure, marquem i resolem. I efectivament. Ah! Molt bé! Ei, estic entrenadíssim amb l'helicòpter. La Zafaera, molt bé. Bueno, hi ha l'helicòpter i aquesta cançó... Molt bé. Frasetes que s'han fet virals al TikTok, no? Que també entra dintre també de la cultura, però és clar, el TikTok és el que té. I clar, l'ha potenciat a saco, en aquesta cançó, sí, l'ha potenciat molt i, de fet, hi havia també un tipus de vídeos que en el confinament tothom tenia que fer amb aquest ritme que és de WhatsApp, t'havies de fer fotos per cada frase... I, bueno, es va fer molt viral. I, bueno, doncs... Pues, has perdut. Enhorabona. Ah! Exacte. Jaume 2, Walter 0. Sí. Així és com queda el primer TikTok pop. Jo no sé si podem dir primer, perquè potser això... Potser n'hi ha més, eh? Potser n'hi ha més. Posem el nivell, no? Anem pujant clar, el nivell. M'hauria de posar més les piles, però... Sí. Clar, li, has de, ell... li has de posar més difícil, jo sí, crec. Sí, m'has de fer les preguntes sí. més difícils. Ha sigut molt fàcil, no? No, bueno, realment jo les he endivinat de pirula, perquè no en tenia ni idea, menys aquesta darrera, les de més o menys, ni idea, vaja. Va, doncs havíem dit que hi havia premi, havíem dit que hi havia premi pel guanyador, i el premi és aquest suc, que és un suc smoothie, no? Es diu smoothie, també. Un smoothie. Un smoothie de Letizia, amb la cara de Letizia Sabaté, ara estem veient la imatge wow. de Letizia Sabaté. És una edició limitada, si no m'equivoco. Sí, sí. Quins gust té, això? Crec que ho havia trobat. Era gust de poma, sincerament no ho sé. Plàtan i rosella o alguna cosa així. Bueno, Letizia Sabaté, ah, no? Letizia Sabaté. Dadaísmo fet sí. suc. Bueno, està bé. El provem o no? És per sí, tu. Sí, no, el provem. El vols compartir, guanyador? Sí, el compartirem. No? Com no compartiré un suc de Letizia Sabaté? A veure. Tiqui-taca-taca. Mare meva. Salchipapa. Qui ho diria aquí, eh? Fent un olor fort de follow, ella. Ostres, això sembla... És fort. Sí, t'arriba i te despentina. Portés tot acumulat a dins i sí, no? Pum, va, el vostre permís. Mare meva. I el coloret, que és com un fúcsia així. Que ja l'heu provat? Ara. Moment. Oh, plàtan. Jo escolta, plàtan, està boníssim, no? Eh? Està boníssim i... Sento com si tingués la Letizia a prop, eh? Ah! Podríem posar la música, de fet, aquí us està marcava superbo, un tensing. Està superbo, això. Per favor, posa'n més. Vinga, segur que té molta vitamina.
té molta vitamina, això. Vols sí, més, tu? Seguríssim. Va. Vinga, una miqueta tan més. Vinga, va. Home, dic jo que tindrà pepinazo, no, també, això? Ai, sí. Tu creus, pepinazo? Sí, jo crec que sí. De pepinazo o de cogombrazo? De salchipapa. Va, nois, a veure, doncs fins aquí el concurs. Aquest TikTok Pop, que com deien, segurament tindrà doncs una segona part més endavant. Ja ho pactarem, això. I molt acabarem, bé, com sempre, amb música. I avui, clarament, havíem d'acabar amb el que és el tema del dia, que és el tema de la Shakira amb el Bizarrap, que m'imagino, evidentment, que heu pogut escoltar la cançó. Què penseu del tema? Què en trobes, tu? Home, aquesta cançó d'aquí, per mi ha sigut... jo li he fet like, perquè... No, jo admiro molt que dintre del món, en el que és l'espectacle, la música i tal, doncs, bueno, és el que busca també l'espectador. Ara, també és cert que tinc els meus pros i els meus contres, que nombri aquí a la nòvia del Piqué, doncs crec que per ser una reina com és ella, que jo crec que no li fa falta, aleshores no és tan necessari. Però jo sempre aplaudeixo a la gent que s'obre de cor el que li passa. I el que sí, totalment. Ha estat supergenerosa amb els seus fans i és cert, també estic totalment d'acord amb en Walter, que la responsabilitat en aquest caos que tenen ara la seva família no és responsabilitat d'en Clara Chi aquesta. Llavors, és com... Quan els trossos que ataquen en Piqué igualment són meravellosos, sí. O no? No, m'encanta, clar, veure una dona tan enrabiada. Per tant, tots dos sou Team Shakira, no? Sí? Team Shakira, clarament. Sí. No, jo crec que cadascú té els seus puntets. Jo tampoc... Aviam, jo és que soc fan de Shakira, sí, però no m'agrada dir blanc o negre. Jo crec que cadascú tindrà, no? La seva part de... Que no els conec. Hi ha coses que no se saben, potser algun dia claro, se sabrà. Claro. Però jo amb Piqué no m'hi posiciono. No, però sí. No és posicionar-me, vull dir, és dir, bueno, escolta'm, a mi m'encantaria tindre el Piqué i que m'expliqués i que la Shakira m'expliqués. I el que sabem des de les xarxes, pues, home, pues és una història que sí, mola posicionar-se. Sí, al final però... és totalment frívol. Estàvem tots amb Vicenta i ja està. També molt bé. Doncs, nois, escolta, un plaer que ens hagueu acompanyat avui. Hem fet aquest cara a cara i igualment. Ens veiem més endavant. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Vinga, va. Claro que sí. Ah! Abraçada. Doncs amb aquesta abraçada del Jaume del Walter i amb els darts enverinats de Shakira cap a Piqué, nosaltres ens acomiadem. Ens retrobem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Mastique, mastique, trague, trague, mastique. Yo contigo ya no regreso, ni que me llore ni me suplique. Entendí que no es culpa mía que te critique. Yo solo hago música, perdón que te salpique. Me dejaste.